Què és el certificat digital? El certificat digital és un programari que hem de demanar a una institució certificadora com l'IDCAT o la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre. L'hem d'instal·lar a l'ordinador per utilitzar-lo quan signem un document PDF o quan presentem un tràmit en línia a través d'una pàgina web de l'administració. El certificat digital garanteix la identitat de la persona a internet per mitjans electrònics, s'utilitza en diferents administracions i, a més, assegura la integritat de les dades, així com, si s'escau, la seva confidencialitat. Quins tipus de certificats existeixen? L'IDCAT és el certificat personal que l'acredita com a persona física, no acredita la representació de l'entitat. El certificat de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre acredita la representant de persona jurídica, l'acredita com a representant de l'entitat i incorpora el NIF, el certificat de les entitats, per exemple. Els centres educatius i altres administracions públiques disposen del certificat TCAC. Podeu confirmar en el següent enllaç la validesa d'un certificat de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre. I si teniu IDCAT, podeu anar al web i clicar sobre Renovar. Us dirà el període de validesa i també el període de renovació del certificat. Ens caducarà aviat. Com el podem renovar? Podeu fer la renovació del certificat digital en línia des d'un ordinador, on heu de tenir el certificat instal·lat que voleu renovar. El certificat IDCAT té una validesa de 2 anys. Només el podeu renovar fins a 60 dies abans de la data de caducitat a la pàgina web d'IDCAT. Aneu a www.idcat.cat i cliqueu sobre Renovar i seguiu les passes. Un cop descarregat el nou certificat, l'heu d'instal·lar amb doble clic al vostre ordinador, Windows o Mac, o importar al navegador, en Linux. El certificat digital de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre té una validesa de 2 anys. Només es pot renovar abans de que caduqui. Important, si us ha caducat el certificat, l'heu de tornar a demanar de nou amb el pas presencial d'acreditació de la persona. Sí, tenim certificat digital, però a un altre ordinador. Un cop descarregat el certificat a l'ordinador on vas fer la sol·licitud, pots exportar-lo i instal·lar-lo a tants ordinadors com vulguis. Tingues en compte algunes recomanacions. Instal·leu el certificat sempre protegit amb contrasenya. Instal·leu el certificat només a l'ordinador d'una persona de confiança a l'oficina, mai a un ordinador d'un espai públic. Passes per fer un backup que us permet exportar el certificat a un fitxer. Amb Internet Explorer, ves a Eines, Opcions d'Internet, Contingut, Certificats, Personal. Amb Mozilla Firefox, ves a Menú, Opcions, Privacitat i Seguretat, Seguretat, Certificats, Veure certificats. Amb Google Chrome, ves a Configuració, Mostrar opcions avançades, HTTPS, SSL, Administrar certificats, Personal. Amb Safari, obre el menú Finder i escriu la paraula Llaveros. Tot seguit s'obrirà la carpeta Llaveros del teu ordinador. Al subapartat Mis certificados pots comprovar si el certificat apareix. A l'ordinador on vols utilitzar el certificat has de seguir les mateixes passes, però en lloc d'exportar, cliques sobre Importar i carregues el fitxer del certificat digital que havies exportat anteriorment. Més informació en aquest enllaç. No, encara no tenim certificat digital. Pas previ, verificació de les consideracions prèvies, prepara l'ordinador. Tot el procés s'ha de realitzar al mateix ordinador. No actualitzar ni formatejar l'ordinador durant el procés de sol·licitud. Es recomana fer la sol·licitud amb Mozilla Firefox. També es podria fer amb Internet Explorer. S'aconsella actualitzar els 2 navegadors abans. Pot ser necessari aturar l'antivirus durant la realització dels tràmits. Recomanem el certificat de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre per a aquelles entitats que fan tràmits telemàtics amb diferents administracions a nivell català i de l'Estat espanyol. El certificat IDCAT és el certificat digital català i serveix únicament per a administracions de Catalunya. Com demanar el certificat digital d'IDCAT o de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre? La sol·licitud a la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre es fa en 3 passes. Pas 1. Sol·licitar el certificat digital en línia. Entrem a l'espai Sol·licitar certificat de representant legal de persona jurídica de la pàgina web de la Federació Nacional de Moneda i Timbre. Omplim el formulari de sol·licitud del certificat.
demana el NIF de l'entitat i un correu electrònic que sortirà quan signem un document amb aquest certificat. Cal clicar sobre l'enllaç al final, pulse aquí para consultar y aceptar las condiciones de expedición del certificado, llegir i baixar fins al final de les condicions i acceptar-les. Un cop enviada la sol·licitud, rebreu un correu electrònic amb un codi de sol·licitud. Cal conservar aquest codi perquè es requerirà al llarg del procés. Pas 2. Acreditació de l'entitat. Per l'acreditació heu de sortir de casa. Podeu anar a una oficina de correus, opció recomanada i en temps de pandèmia l'única via disponible, o demanar cita prèvia a Hisenda. Opció 1. La recomanada, a través d'una oficina de correus. La persona representant de l'entitat pot anar a qualsevol oficina de correus i no cal demanar cita prèvia. Cal portar-hi 3 documents. El formulari de sol·licitud d'acreditació de l'entitat, emplenat electrònicament i amb signatura manuscrita, igual com surt el DNI. DNI de la persona responsable legal de l'associació. I document que acredita els poders de la persona representant. En cas d'associacions, això és el certificat de dades registrals del registre d'associacions on l'entitat estigui registrada. L'acreditació a l'oficina de correus té un cost. En aquest certificat hi han de constar les dades de l'associació, el nom de la persona que ostenta el càrrec de representant legal de l'entitat i la vigència del seu càrrec. Aquest document ha d'estar expedit en els 15 dies anteriors a la data de sol·licitud del certificat. La tramitació de correus trigarà fins a 4 dies hàbils si tota la documentació és correcta. Rebrà un correu electrònic amb les instruccions per descarregar el certificat digital. En cas d'algun problema amb la documentació, el període per presentar la documentació requerida és de 8 dies hàbils. Opció 2. A través d'una oficina d'Hisenda. Actualment aquesta opció no està disponible. Podeu trobar més informació a la web de la Fàbrica Nacional de Moneda y Timbre. Pas 3. Descarregar el certificat al mateix ordinador. Tan bon punt es pugui fer la descarga, es rebrà un avís per correu electrònic. La descàrrega del certificat s'ha de realitzar a l'apartat de descarga certificat de la pàgina web de la Fàbrica Nacional de Moneda y Timbre. Caldrà fer el pagament del tràmit online a través de targeta de crèdit, Visa o Mastercard. Finalment, es podrà realitzar la descarga indicant el NIF de l'associació i el codi de sol·licitud. Amb doble clic s'instal·la el certificat a un ordinador amb Windows o Mac. A Linux, obriu el navegador, aneu a preferències avançades de seguretat i importeu el vostre certificat digital. La sol·licitud del certificat IDCAT en 3 passes. 1. Omple el formulari web. Feu això al mateix ordinador on voleu fer servir després el certificat. 2. Validació de la identitat presencial. Heu d'anar a un dels punts d'acreditació IDCAT a una entitat col·laboradora, com són, per exemple, les oficines d'Atenció Ciutadana de Barcelona. Demaneu cita prèvia si cal. Heu de portar el vostre DNI o passaport per l'acreditació. 3. Descarregar i instal·lar el certificat. Un cop validada la identitat, ja podeu descarregar el certificat a l'ordinador. Per això, aneu a la pàgina www.idcat.cat i cliqueu sobre descarregar. Us demana el número del document que us donarà la validació de la identitat i heu de definir la contrasenya que protegirà el certificat. Preguntes freqüents. La nostra entitat pot tenir el certificat digital a nom d'alguna persona que no sigui la que ostenta el càrrec de presidència? El certificat digital ha d'anar a nom de la persona que ostenta el càrrec de presidència, de la persona que representa legalment l'entitat. Si el representant legal de l'entitat és una altra persona, llavors el certificat haurà d'anar a nom d'aquesta persona. S'han de tornar a fer tots els tràmits quan canviï la persona que ocupa la presidència de l'entitat? Sí, s'han de fer tots els tràmits. El certificat IDCAT serveix com a substitut del certificat digital de la Fàbrica Nacional de Moneda y Timbre? No, són 2 certificats diferents i cadascun permet fer tràmits diferents amb diferents administracions públiques. A més, l'IDCAT és un certificat de persona física i, per tant, només permet fer tràmits en nom de l'associació si l'administració corresponent ha aprovat que aquell tràmit es pot fer amb un certificat de persona física en nom d'una associació.